Totes les ciutats tenen secrets amagats a les seves entranyes. A Lleida, un d'aquests secrets és l'antic dipòsit de l'aigua. A sota d'aquesta plaça, òbviament coneguda per plaça del dipòsit, s'hi amaga un espai subterrani de 900 metres quadrats i que ara encara és ple d'aigua. Té 6 galeries de volta de canó que descansen sobre 25 columnes de pedra massissa. Aquest antic dipòsit data del segle XVIII i durant més de 150 anys va proveir les fonts de la ciutat quan encara no hi havia aigua corrent a les cases. Ara, els submarinistes del Centre Excursionista de Lleida han investigat a fons aquest espai per analitzar quines possibilitats hi ha de recuperar-lo com a centre lúdic per a la ciutat. Una d'elles seria la recuperació com a espai museístic o d'utilitat similar. L'altra possibilitat seria la que s'han fet en altres ciutats de tot el món, que recuperar l'espai tal com estava, deixant-li una quantitat d'aigua determinada. L'Ajuntament ja ha mostrat interès per l'aprofitament del dipòsit sempre que l'estructura de l'obra ho permeti. En aquest moment s'ha començat el buidat, a poc, també per no haver que no hi hagi moviments de terra. Tampoc no hi ha una pressa excessiva en fer-lo. Els submarinistes del Centre Excursionista de Lleida estan actualment investigant l'estat d'aquesta sala per saber quines són les filtracions d'aigua que hi podria haver que hi puguin dificultar el seu posterior aprofitament de cara a fer un centre lúdic per a la ciutat. De fet, la importància urbanística i arquitectònica d'aquesta obra ja es va descobrir a mitjan segle, quan, després d'unes dècades d'oblit, l'alcalde va manar la neteja i adequació de l'espai. Però aquell intent no va reeixir tal com s'ha sabut durant la recerca que els mateixos submarinistes han fet. Que als anys 50 d'aquest segle se va fer un buidat per fer una neteja i després se volia fer una festa, sembla ser, l'Ajuntament volia organitzar una festa, però al final se va deixar i se va tornar a omplir i és com ha quedat fins ara. La intenció és que ara sí, els lleidatans coneguin els secrets d'aquest espai subaquàtic que avui hem mostrat a la càmera de l'informatiu. A primer cop d'ull, ningú no diria que aquesta plaça del centre històric de Lleida amaga un secret. La font que hi ha al mig és reflexe d'una època en què les vivendes no tenien aigua corrent i el seu nom, plaça del dipòsit, poden donar pistes per desvetllar-ho. Sota terra s'amaga el dipòsit subterrani d'aigua construït al segle XVIII i que va subministrar aigua a la capital del Segrià durant més de 200 anys, fins que a finals dels anys 50 va ser substituït per instal·lacions més modernes. Al segle XVIII la població de Lleida patia malalties i epidèmies per la falta de salubritat de l'aigua. Això va incitar els governants de l'època a construir aquest dipòsit, que té una superfície de 900 metres quadrats, 25 columnes de 10 metres i mig d'alçada i una capacitat per a 8.700 metres cúbics d'aigua. Ara l'Ajuntament de Lleida vol recuperar el vell dipòsit per a usos turístics, tot i que encara s'ha de fer un estudi de les possibilitats que té el recinte. Abans, però, s'ha de conèixer amb exactitud quin és l'estat real de les instal·lacions. Aquesta pedra és una pedra arenisca que en principi aparentment es veu en molt bon estat, però també hem de veure com evoluciona això. És a dir, pot ser que estigui en molt bon estat perquè ha mantingut unes condicions molt uniformes i haurem de veure amb el canvi d'aquestes condicions què és el que passa. I és que fins fa una setmana el dipòsit estava ple d'aigua. A principis de l'any passat, un grup de submarinistes del Centre Excursionista de Lleida s'hi va submergir per comprovar l'estat dels fonaments. Els submarinistes van baixar per les velles escales del dipòsit, van nedar fins al fons i van veure molt a prop les marques que el pas del temps havia